Des de l'STPB treballem en equip per fer realitat la universitat que volem. Una universitat pública, feminista, laica, transparent, crítica i en valencià. Una universitat on es reconega i es dignifique l'activitat docent. Amb una plantilla estable. Que consolide els llocs de treball i permeta un accés diferenciat per al personal interí. On hi hagi recursos per a la investigació. Una universitat que volem construir amb tu.